Veurem com realitzar el registre d'un pla de cures d'un motiu de consulta relacionat amb una lesió. En aquest exemple, una úlcera venosa. Accedim per la icona de procés d'atenció. Anem al botó d'alta. Afegir pla. I al buscador posem úlcera. Seleccionem el pla de cures, en aquest cas el d'úlcera venosa, i desem. Des de la pantalla de construcció despleguem el pla de cures. I amb el botó d'editar afegim lateralitat, en aquest cas dreta, i afegim localització, en aquest cas en l'extremitat dreta. Al buscador posem extremitat. Sortim. Ja s'ha carregat el pla de cures i anem a intel·ligència activa per fer el registre de les intervencions. Podem accedir al formulari de lesions pel botó de lesions o per la intervenció cura complexa. Quan accedim, la primera pantalla que veiem és un resum de totes les lesions de la persona, amb un codi de colors basat en l'escala de cicatrització de Resbeck, de color blanc en la valoració inicial o en el cas de que no hi hagin canvis, i en les següents cures en color verd si ha millorat i en color vermell si el Resbeck ha empitjorat. Anem a nova cura. Entrem al formulari i fem el registre de totes les dades. Hi haurà dades que ja tindrem registrades, com el diagnòstic, la localització o la lateralitat, que ja les hem informat. Registrarem la mida, si té o no signes d'infecció, si precisa teràpia compressiva o descàrrega, que només ens sortirà actiu en el cas de que sigui necessari depenent del diagnòstic. En aquest exemple ens indica que precisa teràpia compressiva. El mapa de la lesió, on podem localitzar d'una forma més exacta la localització de la lesió. La data d'inici del diagnòstic i ens farà un càlcul automàtic del temps d'evolució, si tenim el grau de la lesió, si s'escau, i el seguiment compartit, per exemple, amb cirurgia vascular. La data de derivació, en cas de que l'hem derivat. El dolor relacionat amb la lesió i si s'ha fet educació sanitària relacionada amb la cura i si la persona es fa autocures. Si baixem, tenim unes pestanyes on trobem l'escala de Resbeck, que ens permet monitoritzar la lesió. A la següent pestanya, el registre de productes de cures basat en el time. La següent, tenim el registre de la teràpia compressiva, si la precisa. I per últim, el registre de les cremades, que estarà actiu només en cas de cremada i que ens permet estimar la superfície corporal cremada mitjançant l'escala de Wallace adaptada per edats o bé l'escala d'estimació del palmell de la mà o teoria de l'1%. I finalment tenim uns apartats on es pot generar el tractament amb les dades que ja s'han introduït. També es dona la possibilitat d'afegir test lliure i un segon apartat de seguiment clínic de test lliure també
I un darrer apartat, des d'on podem generar un informe en PDF amb les dades que considerem més adients. I guardar.